És injust, és irreal i és extremadament simplificador dir que quan fas una pregunta de satisfacció del lloc on vius, que és on jo, per exemple, tinc els meus avis, els meus pares, els meus amics, el meu company, que és la meva ciutat, això sigui un aval directe a la gestió de govern. Quan vostès pregunten quin grau de satisfacció té pel fet de viure a Sant Cugat, segurament haurien d'anar a preguntar a la gent que ja no hi pot viure a Sant Cugat, perquè aquesta gent també és moltíssima. M'agradaria una mica més autocrítica. Tenim la ciutat més desigual de Catalunya, amb les desigualtats més feients i més grans que hi ha a Catalunya. I vostès han perdut suport, i el seu model de ciutat ha perdut suport d'un comici a un altre, i per tant, m'agradaria sentir una mica més autocrítica, perquè tanta autocomplaença fa que no siguin creïbles al final el seu projecte. Jo ja ho sé que vostès tenen un projecte diferent del nostre, però no diguin que el 90% de la ciutat, diguéssim, el compra aquest projecte, perquè això no és cert, i les dades en els comicis electorals així ho demostren. Hi ha una oposició molt rica, vostès han hagut de fer, han hagut d'agafar mesures de l'esquerra, com la tarifació social, que mai de la vida havien volgut sentir parlar i aplicar-les, perquè per pal·liar la desigualtat i per una banda intentar-se posar la centralitat política. No, dic perquè, clar, em sap greu. Hi ha una oposició crítica i enfadada.